Facin l'obra quan s'autoritzi la comunitat. Eh? Que es facin l'obra quan s'autoritzi la comunitat. Exacte. Que facin l'obra quan s'autoritzi la comunitat. ¿Estás de acuerdo? Decim, este tribunal sentencia.
a pagar penes, costes, danys i perjuïns arreu de les ordenances de cada setge. Passen el favor de gent. A mí me pasa lo mismo. Yo a veces...